tants anys donant-li voltes a aquella ESO que no s'acabava mai, aquella decisió del batxillerat que faré és adequat, no és adequat, i ara, per fi, el batxillerat ja està. Vosaltres podeu triar, a l'hora d'enfocar aquests dies d'estudiar i de preparar-vos, entre, d'una banda, mira, s'ha de fer? Doncs vinga, fem-ho amb el màxim de ganes i màxim d'il·lusió possible perquè al final m'interessa tenir un bon resultat. O puc fer-ho des de l'altre costat de dir, uf, quina mandra, quin pal, no tinc cap ganes. A quina de les dues vols estar? I això només depèn de tu. No depèn de ningú més. Com vols enfocar-ho? Com et vols sentir? Quins recursos vols tenir? És una persona que transmet molt bon rotllo. Però quan arriba i s'asseu a la moto, com veiem en aquesta foto, això és just abans de començar una carrera, quan estan a la graella de sortida, li canvia la cara. Es concentra i comença a pensar, bé, vull estar tranquil, què faré si entro malament a la primera corba, com m'adelantaré a l'altra si veig que hi ha un problema. Si us plau, agafeu el paper que teniu al davant i el boli i feu una quadrícula. Una quadrícula amb la qual ara, quan anem parlant de cada una d'aquestes àrees, vosaltres mateixos us podreu avaluar. No volem ser Netflix i si ho som és per crear-nos personatges que ens donin força, que ens empoderin, que és la paraula màgica de moda, no? Però bàsicament que ens donin forces per tirar endavant i fer el que volem fer. Aquest és el meu cervell. Aquest és el meu cervell d'entrada. Vale? Aquí el veieu amb el mòbil, mirant alguna xarxa, mig clapat, perquè, hosti, tu, quina mandra, no? Quin tipus de persones vull tenir al voltant? Gent comprensiva, gent que m'anima, gent que potser està estudiant com jo i té ganes de fer-ho bé, gent amb objectius. No passa res per dir a la resta, ei, espereu una miqueta, ara no és el moment, a partir del juliol ens veiem. Perquè ara teniu una prioritat. El més important, en aquests moments el més important és el que esteu preparant.